Aquest estiu s'han obert noves franges de protecció contra incendis al poble de Vandellòs, en diverses zones, com és el cas de la Sínia. També s'ha netejat la zona del dipòsit d'aigua que hi ha al davant, paral·lela a la carretera, i les zones del turó del castell, del darrere del Motarro i del costat de la depuradora d'aigües. Les franges contra incendis estan situades estratègicament per si algun dia es fa foc a tot el voltant dels 5 nuclis de les poblacions del municipi. Aquestes franges, en cas d'incendi, el que fan és evitar que entrin a les poblacions o, si més no, ralentir en cas d'un incendi gran, no?, de forestal. Llavors, durant tot l'any se fa una mica el manteniment de totes aquestes franges. Ho fem amb la col·laboració de l'ADF, amb la brigada del nostre Departament de Medi Ambient i amb la coordinació de la Diputació i de la Generalitat. La propera actuació prevista és obrir una altra franja contra incendis a Mas Boquera, el camí que uneix aquest poble amb el nucli de Castelló. S'han començat per Vandellòs, Mas Boquera, de la manera que està, no és tan urgent fer-la, però ara també en farem una en cas que hi vingués un incendi pel tema de fums i tot. Marc Doms ja fa anys que està feta, Vanessa Part també, i a la Madrava en principi doncs no, com que hi ha terrenos del costat, en principi ja no s'han de fer. El que també es fa durant cada dos anys, és de les franges que es fa, a falta de que no tenim ramats ni tenim allò que tot això s'està intentant introduir, intentar fer des de tots els departaments de la Generalitat i de tot arreu, com que no n'hi ha, es fan cada dos anys amb subvencions, es van netejant les franges, tant amb les subvencions que venen de part de l'Ajuntament com amb subvencions que també reben de l'ADF, que les ADF són les que poden actuar sobre privat. Per fer aquests treballs i les tasques de manteniment de les franges de prevenció d'incendis que hi ha al municipi, al voltant dels nuclis urbans, l'Ajuntament compta enguany amb una subvenció de gairebé 20.000 euros de la Diputació de Tarragona.